Malgrat la crisi, el temps no s'atura i aquest 1 de juliol han començat les rebaixes d'estiu. Unes rebaixes on podrem trobar descomptes especialment alts, de fins al 50 o al 70%. Tot i aquesta forta baixada de preus, s'ha de comprar de forma responsable i vigilar que els nostres drets com a consumidors es compleixin. Per exemple, aquells productes que compreu han d'indicar-vos el preu antic i al costat el nou preu rebaixat. A més, han de conservar la garantia i la bona qualitat. Sempre és aconsellable conservar el tíquet de compra, per si s'ha de fer alguna reclamació. Si creieu que heu de canviar el vostre producte, heu de preguntar sempre les condicions en què es pot fer aquest canvi, per evitar endur-vos sorpreses. Abans d'anar a comprar, és bo fer una llista amb allò que creieu necessari per marcar-se uns límits d'acord amb el nostre pressupost. En cas de tenir algun problema, tots els establiments disposen de fulles de reclamació al servei dels consumidors.